El polígon de Formentera encara no està recepcionat. Als carrers, prop de les naus industrials, es troben pneumàtics, cotxes abandonats i cablejat telefònic romput. Així es troba en aquest moment. La Junta de Compensació del Polígon, format pels empresaris que tenen aquí els seus negocis, ja han finalitzat les obres. Alguns dels treballadors de la zona industrial denuncien la situació. Que los contenedores están siempre llenos, en verano está que ni se puede estar aquí, de la peste que echa, y que siempre están tirando neumáticos, y en vez de tirarlo al punto limpio, lo tiran aquí. Tener por lo menos dos recogidas al día de basura, como mínimo, porque aquí se junta todo lo del polígono y todo va aquí al lado. Tot i que la recollida de fems és competència de la Junta i no del Consell, la institució es fa càrrec durant tot l'any de tots els contenidors i la seva neteja exterior. Hombre, está bastante dejado por la noche cuando salimos, no hay luz, está todo oscuro. Ara, encara s'està pendent de que la Junta de Compensació contracti la potència elèctrica. Una vegada s'instal·li, el Consell de Formentera explica que podrà fer-se càrrec del polígon.